Hola, a totes i gràcies doncs, per seguir aquest vídeo d'explicació general doncs, del procés de reserva dels habitatges que fins i tot desenvoluparà Viladecans i que l'hem anomenat Viladecans Central Plaça. Bé, per fer-vos les explicacions hem decidit, com sempre fem, doncs, enviar-vos uns vídeos que us serviran una mica per entendre més tot el procés. I l'altre, doncs, perquè els dubtes que us generin, doncs, els podeu preguntar abans de la reunió informativa. Hi haurà quatre vídeos, un és l'explicació general, que és aquest. N'hi ha un altre vídeo, doncs, d'explicació, doncs, dels planells individuals dels habitatges, un altre de deus i pla de pagaments, i finalment el quart, que és una mica l'explicació de la memòria d'acabats que tindran aquests habitatges. Com he dit, el dia 30 de maig, que de fet ja heu rebut el link junt amb aquesta informació, farem una reunió informativa per acabar d'aclarir tots els dubtes que tingueu. Què us demanem? Doncs que els dubtes que us sorgeixin ens els envieu per mail. Per què? Doncs perquè normalment són dubtes generalitzats i llavors ens és molt més fàcil a tots i a totes doncs, poder-vos contestar de forma generalitzada. Clar, si truqueu per telèfon no us podem donar el mateix servei perquè hem d'anar repetint un a un doncs, els mateixos dubtes. Llavors, és molt més pràctic amb una reunió informativa i així doncs, ja queda per tothom clarificat els dubtes que poguessin sorgir. On els heu d'enviar? Doncs a la mateixa adreça electrònica on heu enviat tota la informació per sorteig. viladecansplaca@femcitat.cat. No repetiré en aquest vídeo tot el procés de com funciona la cooperativa, que ja ho hem fet un vídeo interactiu, sinó que ens centrarem en com funcionarà el procés de reserva dels habitatges. Val? Un cop fet el sorteig que va ordenar la llista el 16 de maig, val? També dic aclarir doncs, que pel fet de presentar-se el sorteig i haver sortit doncs, a número, no dona per si el dret a que un habitatge s'ha de complir els requisits administratius i, evidentment, els requisits econòmics. Llavors, com ho farem? Doncs, un cop feta la reunió informativa del 30 de maig, us convocarem individualment a mail i amb tota la informació que haureu de portar doncs, per vindre un dia i una hora. Quan comencen aquestes reserves? El 10 de juny. Val? Llavors, tots tindreu un dia i una hora doncs, per venir. Què cal fer aquell dia? Escollir l'habitatge i fer el pagament dels 100 euros de capital social i els 1.500 euros de la quota de dotació a fons de reserva. O bé podeu portar un xec bancari o bé prèviament haver fet una transferència al compte que us indicarem. Llavors, molt important, tindreu 10 dies per fer l'aportació voluntària al capital social de 6, 15 o 20.000 euros, en funció del tipus d'habitatges que aneu agafant, que serveix, com ja hem explicat, per ajudar a pagar el sou. El sou ja és de la cooperativa vostra o de la gent, dels socis que us hi inscrigueu, i en el fons haureu pagat un 30%, quan sereu propietaris del 100%. Clar, el banc no finança sol, amb el qual doncs, d'aquí aquesta aportació al capital. Si no es fa aquest pagament, doncs s'entén que renunciar a l'habitatge i se us donaran els 1.600 euros, que haureu pagat prèviament. L'altre important és que el calendari és inamovible, vull dir, tots teniu un dia i una hora i si no us presenteu, doncs s'entén que renuncieu a l'habitatge. Es pot fer un canvi de dia? Sí, es pot fer un canvi de dia, sempre que us ho visiteu per escrit, però tenim clar que haureu perdut el torn. Val? També podeu enviar doncs, no sé, un germà, un pare, etc., doncs, per firmar la reserva amb el vostre nom, sempre i quan feu el pagament dels 1.600 euros. Cada dia, a última hora, s'actualitzarà la web el quadre d'adjudicació i així podreu veure quins habitatges s'han anat agafant i quins queden per escollir. Val? Tot i que cal tenir en compte de que cada dia en farem 8 visites. Però si sou el primer, doncs ja teniu el que us quedava al quadre del dia anterior. Si sou a l'últim del dia, doncs pot ser que durant aquelles visites prèvies se us hagi agafat l'habitatge que pensàveu. És a dir, que com a mínim doncs en porteu un parell de pensats. Cal tenir en compte que aquests habitatges porten
una plaça parking vinculada i un traster. A part, hi ha 6 habitatges que a part porten una plaça de moto vinculada. Jo trio l'habitatge i em quedo amb el traster i pàrquing que ho porti vinculat. Val? És un pack. I és indissoluble. Aquests habitatges, si de venda, doncs, s'ha de portar un 20% més, més a l'IVA. Clar, són diners. I entenem que això dificulta doncs, l'accessibilitat a aquest tipus d'habitatge. Però hem de tenir en compte que és un habitatge doncs, de venda. Què vull dir amb això? Doncs que hem de tindre present que aquests diners de l'entrada doncs, que els hem de tenir. Si no els tenim o no els podem aconseguir, doncs difícilment podrem tirar endavant doncs, a la compra d'aquest habitatge. Igualment, quan s'escriurà l'habitatge, la major part de vosaltres doncs, us sorreu una hipoteca i que s'ha de retornar en 25-30 anys, llavors l'entitat financera vol doncs, veure la capacitat de retornament que teniu els diferents socis. Per això, abans de firmar els contractes d'adjudicació, caldrà fer una visita prèvia a les entitats financeres doncs, que avaluen una mica aquesta capacitat de pagament que tenim. Quan farem aquestes visites? Doncs es farà cap a finals, al quart trimestre d'aquest 2024. Ja, això ja us ho direm, us ho direm a l'oficina, a l'adreça, etc etc. Però que sí que heu de comptar amb tots que us haurà de fer aquest procés. Que dit d'una altra banda, també és beneficiós per tots. És beneficiós per vosaltres, és beneficiós per la cooperativa, per la comunitat financera i pel conjunt de la cooperativa. Al fin i al cap, això ho estem tirant endavant entre tots i doncs, convé doncs, que tothom tingui la capacitat doncs, de pagament per poder atendre la redundància els pagaments. Finalment, dir-vos que si entre la reserva i l'adjudicació, vosaltres, per qualsevol motiu, us heu de donar de baixa, s'ho retornen els diners íntegres. Això ja quedi clar. I només dir-vos que la llicència d'obres ja està sol·licitada, que estimem que podem iniciar les obres a la primavera del 2025 i que treu aquests habitatges a viure cap a la primavera del 2027. Tot i que tot això ho anirem confirmant, aquestes són les previsions amb les que anem treballant. Bé, fins aquí l'explicació del procés de reserva. Recordeu-vos que seria molt important que ens enviéssiu doncs, els dubtes doncs, per mail. I bé, ens veiem a la reunió informativa el dia 30 de maig a la ciutat de Cambra. D'acord? Gràcies a tots i a totes. Adéu-vos.